L'altre punt d'interès avui per al mallorquinisme és la plaça de les Tortugues. IB3 ja ha instal·lat una pantalla gegant per viure amb l'afició del Mallorca, tot el que succeeixi a Miranda d'Ebro. Allà hi ha la nostra companya també, Maria Mayans. Endavant, Maria. Molt bon dia, Joan. Només 350 afortunats mallorquinistes podran ser en dua i els que no han pogut viatjar fins a Miranda d'Ebro tenen l'oportunitat de seguir el partit aquí, des de la plaça de les Tortugues, des del passeig d'Esborn, on estem instal·lant aquesta pantalla gegant de 15 metres quadrats per viure en directe el partit entre el mirandès i el Mallorca. Un lloc immillorable perquè si el Mallorca puja, el lloc de celebracions és just aquí, la plaça de les Tortugues, que ja està també a punt per rebre l'afició mallorquinista. I ja hi ha gent que està agafant lloc en aquesta posició. No us ho podeu perdre, no? No, jo crec que vull viure una festa i espero que estigui ple i que el Mallorca guanyi. No moràs d'aquí fins les 4 i mitja, fins les 5 i mitja que comença el partit. No, a Pontó anirem a dinar i després tornarem, però vendrem prest a agafar lloc. I de la cita també és aquí, en aquesta plaça de les Tortugues, on el mallorquinisme vol viure avui una festa.